La síndrome metabòlica. La síndrome metabòlica és una combinació de trastorns clínics que augmenten molt el risc de patir malaltia cardiovascular i diabetis mellitus. És una malaltia molt freqüent, afecta a una de cada 5 persones, augmenta molt amb l'edat, però també hem de pensar que un 20% de la població la pot patir. I està molt relacionada amb l'obesitat, sobretot abdominal, i amb el sedentarisme. Hi ha uns factors hereditaris, genètics, que predisposen, si hi ha uns factors ambientals adequats, a que es manifesti aquest trastorn. D'acord? Aquests factors hereditaris serien hipertensió arterial, diabetis en familiars de primer grau, o haver patit una diabetis gestacional, tenir un fetge gras no alcohòlic. Això, junt amb un estil de vida molt sedentari i un excés de pes, sobretot abdominal, pot desencadenar aquesta sèrie d'alteracions. De fet, els components del síndrome metabòlic són les xifres de pressió arterial elevades, augment de triglicèrids, disminució de les xifres de colesterol HDL, que és el colesterol bo, i unes xifres de glucèmia elevades i un perímetre abdominal en els homes superiors a 102 i a les dones superior a 88. Si tenim 3 o més d'aquests factors, parlem d'una síndrome metabòlica. És molt estrany que una persona amb un pes adequat i esportista desenvolupi un síndrome metabòlic. Està descrit, però és molt rar. Només un 5% dels síndromes metabòlics es donen amb gent amb normopès. La majoria són en gent amb sobrepès i obesitat. La prevenció s'ha de fer des de la infància i l'adolescència amb un bon estil de vida, uns hàbits alimentaris saludables i un exercici continuat, moderat però continuat. Després hem de fer un diagnòstic precoç un cop la persona ja té aquest síndrome, fer una avaluació del risc i fer un tractament. Primer canviant els hàbits de vida i, si cal, donant fàrmacs per tractar la hipertensió, la diabetis i la dislipèmia.